Aquest cap de setmana els millors documentals es donen cita un cop més al Festival Internacional de Cinema Documental, el DOCS Barcelona. Més de 40 títols nacionals i internacionals conformen la programació d'un certamen que arriba a la seva fi aquest diumenge. Enguany, en la seva 17a edició, el DOCS Barcelona s'ha proposat una gran fita, canviar el món a través de la mirada del documental. El Parc del Fòrum s'omple de música aquests dies amb una nova edició d'un dels festivals més emblemàtics de la ciutat. Torna el Primavera Sound. Grups com Arcade Fire, Refri, Pixies, Mishima o El Petit de Caleril formen el cartell del festival, que també s'expandeix a la ciutat amb concerts i activitats en espais com el Born o la Ciutadella. El Paral·lel es vesteix de gala un cop més per celebrar la festa Fem Paral·lel, que aquest any també compta amb el barri del Raval. Durant tot dissabte a l'avinguda hi trobareu tota mena de propostes lúdiques i festives. També es farà la mostra d'entitats del poble sec i a la Rambla del Raval s'organitzen activitats per a tothom. I acabem amb el festival Vintage in Barcelona, que aquest any estrena ubicació, al Mercat dels Encants. Col·leccionistes, restauradors, dissenyadors, antiquaris i aficionats a les tendències retro es reuneixen als Encants en una trobada amb espais d'exposició i venda i activitats per a tots els visitants. La ciutat us proposa una oferta d'oci ben variada. No la desaprofiteu i gaudiu del cap de setmana.